La 17a diada dels Castellers de Molins de Rei ha començat amb un pilar davant de la Penny en homenatge al Festival de Cinema de Terror del municipi. Una persona de la seva junta directiva ens ha acompanyat durant 2 setmanes, ha assajat amb nosaltres i ha fet un pilar. Aquesta persona, que és la Carla Jarque, li hem donat el mocador, la faixa i la camisa matossera. La sorpresa del pilaner Kinder ha seguit amb una cercavila fins a arribar a la plaça de Catalunya. L'escenari on s'esperaven els Castellers de Figueres, la colla convidada en aquesta jornada de clausura de temporada dels Camisa Marró Argila. Fa molts anys que col·laborem, que tenim intercanvis. És una colla amiga de les que tenim quasi fixa en el calendari. I ens agrada molt venir, ens agrada molt que vinguin i esperem seguir endavant. La jornada també ha servit per batejar a la Belén i al Pol, les noves incorporacions en la família castellera dels matossers. Després de l'entrega de camises, el cap de colla dels Castellers de Molins de Rei, Octavi Rojas, ha fet una menció especial en contra de la sentència del procés i a favor de la llibertat dels presos i detinguts. Perquè el poble català, sense els castells, no seria el poble català. És per tot això que des d'aquesta colla volem deixar clar que no acceptem aquesta sentència. De fet, farem tot el possible per lluitar contra ella. Els matossers han començat amb un pilar aixecat per sota, carregat, però que malauradament no han pogut descarregar. També ha acabat amb llenya el 3 de 7 que han portat a la primera ronda. Vale, terços amunt! Quartes preparades, quartes amunt! Dosos preparats! Dosos amunt! Vinga, va, clavem-lo! Som-hi, des del 3 per tota de pis! Roger preparat! Roger amunt! Vinga, vas fent, vas de maco, va! Som-hi, Berta! Bé, va! Som-hi, Berta, va! 2 passetes des del 100. Amunt! Els nervis, per qualsevol cosa del que havíem de fer després, ha acabat caient. I bé, aleshores això ja ens ha condicionat tota la diada. Els molinencs, doncs, han optat per descartar el 4 de 7 i han portat a plaça el 5 de 6, un castell que han aconseguit descarregar amb èxit. Terços de la torre, amunt! Vale, amunt! Vale, Edu, bé, tranquil. Vinga, Gonçalves, que està col·locat. Quan hem acabat, hem anat a parlar amb la canalla i la canalla ens ha dit que volien intentar el 4 de 7. Bueno, excepte un d'ells, que no volia, però ha dit que ho intentàvem igualment. En la tercera ronda, però, s'han animat a portar a plaça el 4 de 7, que ha quedat en intent. Vinga, quarta! Mantenim la cor ben forta! Vinga, ens agafem bé! Roger, amunt! I hem treballat moltíssim assaig i bé, i aquests 2 castells que havien de fer avui, el 3 i el 4 de 7, els teníem assajadíssims. El 4 de 7 potser l'havíem passat ja 5 o 6 cops d'assaig sencer.
I clar, fa molta ràbia, perquè no ens ho mereixem, hem estat treballant molt aquesta temporada, no teníem cap caiguda i venim aquí i tenim aquestes caigudes. No ha sigut la millor diada de la temporada, la veritat, no estem gens contents, però perquè hem assajat molt, hem treballat molt i no ens han sortit els castells avui, però no defallim aquí, ens hem d'aixecar i cap amunt una altra vegada. Per això, per acabar aquesta tercera ronda, els matossers han optat per portar un 4 de 6 que han descarregat. Som-hi, Laia! I vinga, Berta! No us tanqueu, quartes, manteniu distàncies! I vinga, Berta, recadem, que estem molt macos! 3 passes, 2 punts, 2 gols! No t'abafis, Carlota, ben forta, va! Som-hi, Berta! Els castellers de Figueres també han optat per construir un 3 de 7 en la primera ronda d'aquesta diada. En la segona han descarregat un 4 de 7. I la tercera l'han reservat per descarregar un 4 de 6 amb agulla.
Les colles han tancat la diada amb 4 pilars, 3 dels de Figueres i un dels matossers, una diada que també tanca una temporada que, diuen, ha estat força complicada. Si comparem amb altres temporades, no és una bona temporada. Ara bé, comparem amb tot el món casteller, està força ressentit. S'han perdut moltes camises, cada cop hi ha menys castellers, i malgrat tot això, els matossers hem seguit fent castells de 7. La temporada ha costat una miqueta, en alguns moments de la temporada, ha costat una mica arrossegar gent, arrossegar camises, sobretot fora de casa. És bastant habitual, però aquesta temporada ha costat molt, igual que totes les colles, ha costat molt a tot arreu. És per això que des dels matossers també han volgut animar els molinencs i a les molinenques a participar en el món casteller. Nosaltres som una colla bastant petita, com sol passar en el Baix Llobregat, hi ha moltíssimes colles en aquesta comarca, llavors ens agradaria que els molinencs veiessin matossers com la seva colla, que ho som, i que vinguessin amb nosaltres a provar a fer castells, que és una activitat familiar, maca i divertidíssima. Abans d'anar de vacances, però, els castellers de Molins de Rei tornaran a actuar el 17 de novembre a Figueres. El cap de colla té clar que allà hauran de procurar fer una bona actuació i acabar bé la temporada. Molt bé, colla,